De matí mañana. Molt bones, continuem este de matí mañana. Avui té el plaer d'acompanyar-nos Llorenç Sorlí, especialista en dificultats del col·lectiu LGTBI al món rural. Nascut a Càlig, un poble del Baix Maestrat, molt prop de Vinaròs, va fer el seu treball de fi de grau Dissidències al món rural i delictes d'odi GSRDI. Molt bones, Llorenç. Hola, bon dia. També, comptem amb David de Benito, com sempre, aquí. Bon dia, bon dia. Llorenç, si ens poguessis explicar de què tracta exactament aquest TFG i què signifiquen les sigles GSRDI. Doncs mira, el TFG és un estudi que vaig realitzar a la comarca del Baix Maestrat, en este cas a municipis com la Salzadella, Sant Mateu i Càlig. Vaig entrevistar allà a 5 persones, les quals eren persones de la comunitat LGBTI i van aportar-me els seus testimonis com a persones criades, socialitzades i que en algun moment hi van marxar per refermar-se tal com són, sent originàries d'allà del Maestrat o que hi han viscut. Les persones entrevistades, doncs, vaig entrevistar una persona de Sant Mateu que tenia 67 anys, segueix tenint. Després vaig entrevistar a 2 persones de la Salzadella, les quals una 42 anys, l'altra era una xica bisexual que tenia vora els 30, i després una persona de Càlig, que en aquest cas venia de Santiago de Xile i va estar vivint durant una temporada, un any a Càlig, i la seva família hi continua allà, malgrat que se'n van a viure a Barcelona per qüestions sexoafectives i de la seva identitat. A tot això vaig entrevistar l'última persona, que era Esther Giovanni Roda, que és una treballadora social i criminòloga referent a les comarques del nord del País Valencià pel que fa a qüestions de violència de gènere. I va ser qui va acompanyar-me en este TFG a l'hora de tractar la qüestió dels delictes d'odi. Per què vaig voler tractar aquesta qüestió? Perquè en l'àmbit LGBTI rural hi havia molt poca informació i des de la universitat van dir-me que si volia tindre el TFG de manera acurada i bé hi havia de posar-hi més informació. Llavors vaig dir, d'acord, doncs enllaçaré la qüestió rural LGBTI amb delictes d'odi, perquè en aquest cas la persona de Càlig va patir una agressió prou forta i vaig estar atenent la qüestió, fent un acompanyament i sabent una mica quins mecanismes des de l'àmbit social s'hi podien vincular a l'hora d'acompanyar a aquesta classe de víctimes. En aquest cas des de la figura del treball social, que és Esther Giovanni Roda, la que vaig entrevistar. I bàsicament això, en síntesi, perquè hi ha molt de contingut, és una anàlisi de la qüestió rural, les vivències de les persones al món LGBTI al món rural i, en aquest cas, elaborant una agressió que s'hi va donar i de quina forma des del treball social s'hi poden acompanyar aquestes víctimes per tal de reparar-les i que no s'hi caiga en qüestions de revictimització per part de professionals. En el cas del treball social, quin és el protocol que seguiu per tractar aquest tipus de casos? Doncs quan s'hi dona una agressió de delicte d'odi, el més convenient és anar-hi a les unitats de delictes d'odi que actualment s'estan encara generant, és a dir, és tot molt nou. Des de l'estat espanyol s'hi ha dit de ficar-se una unitat de delicte d'odi per província, és a dir, a escala provincial. I en aquest cas, ara mateix s'estan generant totes i des del treball social, l'acompanyament que s'hi faria és, en cas que vagi una víctima a una unitat de delictes d'odi, que ja hi siga des del primer moment la figura del treball social per tal d'acompanyar a aquestes persones i que no siga només la policia qui faci la primera atenció. Així, la figura del treball social pot encarregar-se de guarir les seues necessitats i per conseqüent, que no s'hi vulneren els seus drets. Què és el que pateix de diferent el col·lectiu LGTB dintre del món rural que, per exemple, no passa o no passa tant a la zona urbana o a la zona més habitants o com pot ser Barcelona, València?
Doncs coses que van sortir al meu TFG van ser violències que no s'identificaven. Per exemple, al món urbà, com que la comunitat LGBTI s'hi agrupa més, hi ha espais de socialització com bars, cosa que al món rural no existeixen aquests bars o espais on la gent LGBTI s'hi retroba per socialitzar-hi. Doncs la gent al món urbà LGBTI d'alguna manera genera com un discurs i pot parlar sobre les situacions que viuen en el seu dia a dia i adonar-se de quines situacions de violència estan patint. En canvi, al món rural, com que no hi ha aquest espai de confluència, de parlar, d'acompanyament, d'estima entre la gent de la comunitat, doncs les persones LGBTI d'alguna manera acaben sense identificar aquestes violències. És a dir, per exemple, un dels casos que parlava, diu, ai, mira, jo estic amb els meus amics i els meus amics em pregunten sempre si quin rol faig, d'actiu o passiu, que és com, això en el cas d'una persona heterosexual no li ho pregunten. En canvi, en el cas de les persones LGBTI sí que es pregunten aquesta classe de coses i això al final són violències indirectes. Què passa? Que la persona no ho identificava com un fet violent. En canvi, una persona LGBTI del món urbà sí que hagués dit, hosti, i a tu què t'importa això, saps? És la meva intimitat, tal. En canvi, és com que al món rural s'assumeixen determinades situacions com una cosa normal, habitual, que hem d'assumir, hem d'incorporar nosaltres i per conseqüent no s'agafa com a tal. Després, altres situacions que s'hi va donar és el sexili. El sexili és un fenomen que s'hi dona al món rural, que són persones LGBTI que se n'acaben anant a entorns urbans, com el cas de la persona que vaig entrevistar del meu poble de Càlig migrada, que ja no només tenia una migració a escala de Santiago de Chile fins aquí en este cas a Càlig, sinó que a més se'n va haver d'anar a Barcelona per sumar-li el fet de ser una persona LGBTI, per tal d'alliberar-se. També les altres persones que vaig entrevistar-hi, doncs, la de 67 anys se'n va anar a Vall de Roure, després va tornar a Sant Mateu, després se'n va anar a Castelló, després va tornar a Sant Mateu. La persona bisexual també el mateix, se'n va anar a Castelló, ja va ser a la Universitat Jaume I, va conèixer més gent igual que ella, etc, i va poder-se alliberar més. Jo què sé, doncs el sexili, bàsicament seria l'anada d'un entorn rural a un entorn urbà. Per ser una persona i alliberar-se, una persona LGBTI. Després, què més s'hi va donar? S'hi van donar també casos com manca d'intimitat, és a dir, al món rural costa molt mantenir la intimitat, principalment si és una persona LGBTI, ja siga perquè en un moment donat doncs, ja la gent t'hi associa perquè surts de la norma, del que vendria a ser estipulat com a rol masculí, hetero, relació monògama, etc, doncs te'n surtes d'estos cànons i és aleshores quan ja t'assenyalen com a diferència, i aquesta diferència a vegades recau en determinades violències i ja no només això, sinó que no te dona l'espai de poder-te alliberar de manera salutífera o sana. És a dir, que el que acabes fent és, d'alguna manera, patint violència correctiva i estos casos també s'hi donen per la manca d'intimitat, perquè en un moment te veuen d'una manera i te socialitzen com a... Sí, al fil d'això de la manca d'intimitat que comentaves ara últim, no sé com influeixen això, per exemple, les típiques aplicacions de cites que segurament per al col·lectiu són una eina que facilita moltes vegades el fet de socialitzar, ja simplement encara és més complicat en el món rural este ús de xarxes socials i aplicacions de cites on si hi ha alguna persona és... de forma molt discreta i amagant les identitats, no? Exactament, és a dir, per exemple, en el cas de l'aplicació Grindr, jo, per exemple, fico l'exemple de Càlig, o bé també a Sant Mateu o a Salsadella, si tu obris l'aplicació, en el cas de Càlig, no apareix cap persona a 6 quilòmetres a la rotonda, perquè és com un radar el Grindr. Doncs no apareix cap persona a 6 quilòmetres a la rotonda, això ja t'obliga d'alguna manera a haver-hi de tindre cotxe. Si no tens cotxe, doncs tampoc tens com desplaçar-te, perquè el transport públic al món rural, en este cas a Càlig, és inexistent, és a dir, no hi ha línies d'autobús que ens connecten entre els pobles del Baix Maestrat, i això al final també fa que si tu alguna vegada es dona el cas que una persona es vol desplaçar 20, 30, 40 quilòmetres, perquè el radar del Grindr a mi m'ha arribat fins a Castelló de la Plana i fins a Tarragona, estan a Càlig, per exemple,
doncs si alguna persona si vol desplaçar al municipi, que ja és estrany perquè no vol desplaçar-se tants quilòmetres, doncs clar, on vas, on trobes lloc? Perquè no és com a una ciutat on molta gent té els seus espais, llogues pisos, etc. Ja no, allà pues, sempre està la família, vas pel carrer i la gent ja té fila, ja d'alguna manera s'entera, ja es parla al bar, etc. És que hi ha molt poca manca d'intimitat i això també doncs, fa que si una persona vol no mostrar-se públicament o si està autodescobrint, doncs que ja l'encasellon del tot i que no puga tindre aquest espai d'intimitat per tal de refermar-se amb qui és i com vol projectar-se socialment. En el cas de les agressions LGTBI-fòbiques, no? Per exemple, al teu poble a Càlig, on se suposa que t'has d'adreçar, no? Si per exemple has patit una agressió, per exemple al SAI, perquè crec que és una mica més complicat, no? Des d'allí poder accedir a aquests serveis. Sí, en este cas, en el cas del Baix Maestrat hi ha un problema molt gran. Què passa? Jo sempre dic que som la part valenciana del territori Sénia. És a dir, per què això? Perquè entre la realitat que compartim nosaltres no és la que es viu a Castelló Ciutat o rodalies de Castelló Ciutat, sinó que és la que s'hi dona a Ulldecona, les cases d'Alcanar, etc. És a dir, som un territori de Cruïlla, de terres de Cruïlla, on allà compartim un mateix context. Què passa? Que per la qüestió administrativa, que hi ha un tall al mig, al riu Sénia, doncs a nosaltres ens pertocaria anar al servei Orienta, que és com s'anomena el servei LGBTI al País Valencià. Què passa? Que no està a escala comarcal, com en el cas de Catalunya, sinó que està a escala provincial. Per tant, ens toca fer una hora de trajecte en cas de tindre transport privat cap a Castelló. Si no, no podem rebre una atenció personalitzada. L'atenció tan sols pot ser virtualment o per telèfon, perquè no hi ha l'accés a escala comarcal, com és en el cas de Catalunya, que a Catalunya, per exemple, al Montsià està el SAI a Amposta, i pots accedir, que me pareix surrealista, que la gent, per exemple, de Càlig o de Vinaròs tenim més a prop Amposta que no pas Castelló, mos faiguen anar fins a Castelló, podent anar a Amposta. Per això sempre llanço el missatge que la Generalitat catalana i la Generalitat valenciana podrien ficar a la zona del Sénia un SAI pagat a mitges entre ambdues generalitats i que els professionals psicosocials siguin pagats a mitges entre ambdues generalitats i que puguen abastir tota la zona dels Ports, Maestrat, Matarranya i Montsià. Suposo que és molt complicat o es fa més difícil denunciar casos d'agressions al col·lectiu en un entorn rural per lo que dèiem, no? Al final la manca d'intimitat i també conèixer el veí, que és el que t'ha agredit i saber que si el denuncies pots tindre repercussions. Hi ha dades suficients del nombre de denúncies que es produeixen en entorns rurals? La veritat és que gairebé no es denuncia, però principalment per un fet que la gent o bé no identifica les violències que estan patint, o bé perquè desconeixen que existeixen aquesta classe de recursos. Per exemple, al meu treball de final de grau, cap persona coneixia el servei Orienta, que és el servei públic LGBTI al País Valencià. No el coneixien per què? Perquè no es fa una tasca de difusió del servei als pobles i viles, en aquest cas de la part valenciana del territori Sénia. Tan sols es fa a escala de ciutat de província. Per tant, no arriba aquesta informació. La gent no sap on pot adreçar-se, no sap amb quins professionals pot anar-hi, i molts cops, si s'hi adreça a alguna oficina a alguna comissaria o a la zona de Vinaròs o Benicarló, els mateixos professionals, els policies, no saben tampoc com atendre el cas, perquè ara mateix també s'estan formant a aquests agents de policia, perquè, com he dit abans, les unitats de delictes d'odi no estan encara com a tal, sinó que s'han de ficar en aquests propers anys a escala provincial també, que és el problema que dic, que ja podria ser a escala comarcal, perquè tots es pensen que la provincial. Llevat de Catalunya, que sí que està l'excepció, doncs que alguns serveis com el SAI sí que l'estan ficant, o el CIAT, que és en el cas de la violència de gènere, sí que estan a escala comarcal. Però ara per ara les unitats de delictes d'odi tan sols estaran a escala provincial arreu de l'estat espanyol. També entenc que, per exemple, un cas de violència LGTBI-fòbica al món rural, no? En un poble, també podria ser el fet de no denunciar-ho podria anar arrelat amb l'opinió, no? Dels veïns i l'opinió pública, bàsicament, del poble.
Sí, bàsicament, si tu... A veure, el que m'ha passat, per exemple, en el meu cas, jo el fet de voler denunciar situacions d'agressions, el que m'ha passat a mi personalment, que ho he fet, jo duc 8 anys de militància i pegant canya des de fora, i gràcies a això he pogut aterrar al meu poble, mitjançant el programa de Reines al Rescate, que es va fer a 3Player, que ja vaig poder denunciar i donar veu a 2 persones LGBTI del meu poble també, per tal de plasmar com és la realitat allà. I tot i així, tot i explicar com és les situacions de violència que hi hem patit i tot, fins i tot membres de l'alcaldia negant-ho, en plan, dient que al municipi s'hi accepten totes les realitats o s'integren totes les realitats. I és com, no és així en el moment en què tens una persona, una lesbiana, una persona no binària i una persona homosexual manifestant que s'hi han trobat en situacions de violència al municipi. És a dir, que des de la part institucional és com que són persones cis heterosexuals o fins i tot persones que viuen, que estan a la política en un perfil baix, que no reivindiquen que són persones LGBTI per por a perdre vots, doncs llavors el que fan és com que es desmarquen del fet dient que no, aquí hi ha molta tolerància, molt de tot, i després com, vale, però jo aquí tinc un TFG que he fet amb unes referències acadèmiques que mostra que sí, que hi ha un odi LGBTI estructural, una violència LGBTI estructural, per què m'ho negueu? Saps? És a dir, políticament és com que no s'hi vol assumir la situació, o és que, si més no interessa pel tarannà tradicional, i no interessa perquè, a veure, és un fet que la qüestió LGBTI implica parlar sobre temes d'igualtat, parlar sobre com està construït el patriarcat, etc. I això, què passa? Que al nostre entorn, on hi predomina molt el tema dels bous, la tauromàquia, els esports com el futbol, les danses, que estan binaritzades també molt, etc. Què passa? Que això afectaria aquest tarannà popular. Per què? Perquè el tema dels bous, qui ocupa l'espai són persones, homes cis hetero, majoritàriament, que estan a la plaça de bous. Al futbol, el mateix, qui ocupa l'espai majoritàriament també són homes cis hetero. Després tu vas a les danses i tens la figura masculina, la figura femenina super denotat, fins i tot a les bandes de música. És a dir, tens els clarinets majoritàriament persones que s'identifiquen amb la feminitat, jo què sé, tens a la percussió persones que s'identifiquen més amb la masculinitat, etc. És a dir, que el teixit popular és molt binari, molt cis heteronormatiu, i què passa? Que si tu te planteges aquesta classe de qüestions com acabar amb l'odi LGBTI a l'entorn rural, és com que senten atacats la seva realitat. És com que, uau, ens estan atacant a nosaltres, volen destruir-nos per tal de ficar-se el col·lectiu LGBTI, i és com, no, nosaltres simplement el que volem és tindre el nostre espai. No volem destruir el vostre món, simplement volem tindre el nostre món al món rural, una nova ruralitat. Parlem també de que, ho hem comentat abans, que és veritat que al món urbà hi ha diferents espais de socialització que permeten estar més còmode, i al final jo crec, i ara voldria parlar de l'escola com un agent també socialitzador, que a les grans ciutats permet veure més realitats, i per tant sí que és veritat que es produeixen agressions i assetjament escolar també a nivell molt important, però crec que encara ha de ser més complicat en un entorn rural on pot ser de tota la classe, o fins i tot m'atreviria de tota l'escola, només una persona s'identifica amb el col·lectiu i ha de veure i ha de patir la mirada dels altres, no? Clar, és violència correctiva al final del fenomen, és voler encabir a una persona que se'n surt d'estos patrons tradicionals i voler encabir-la a la força, ja siga mitjançant insults, pegant-li, fins i tot la família avergonyint a la mateixa persona per ser diferent a la resta, etc. És a dir, que és una situació molt difícil que des de l'escola és necessari que tot el professorat tinga una mirada transinclusiva, o si més no en feminismes, per tal de poder acurar aquestes situacions i poder atendre bé a aquest alumnat, i que no hi acaben generant un trauma que els acompanyarà tota la vida per unes violències que han viscut en una edat on no pertoca, és a dir, on mai s'hi hauria de donar cap violència d'aquest tipus. I a la vegada tot això, no sé quin paper juga les xarxes socials en aquest assetjament escolar que dèiem que ara es veu molt més agreujat en general, ja tant en entorns urbans com rurals. No sé si en un entorn rural encara està
este ús de les xarxes socials com a un element més per al bullying i per a l'assetjament escolar dificulta més la vida de les persones en aquest entorn rural? A veure, sí que dificulta en el fet en què si tu veus que, jo què sé, la teva classe, si a la teva classe hi ha 15 persones, de les quals tens el suport de... O sigui, és una persona LGBTI, té suport de 2 persones més, però tota la resta el que fan és penjar imatges, burlant sempre els grups de WhatsApp, o fins i tot... per exemple, un cas palès que s'hi va donar quan el programa de Renes al Rescate. Quan el programa de Renes al Rescate, un grup de xics cis-hetero, que va ser sempre el mateix subgrup, doncs va penjar una fotografia a Instagram burlant-se dient som homes moderns, binaris i primaris, com fent una burla al que vindria a ser les persones trans no binàries. És a dir, a tot allò que se'n surt del que suposadament hi hauria de ser un home masculí, occidental, etc etc. És a dir, que les xarxes socials poden fer molt de mal si com a referència tan sols tens el teu grup de classe. Ara bé, si aconseguissis tindre contacte amb persones del món LGBTI referents a escala podríem dir estatal o fins i tot a escala comarcal o provincial, llavors és com una via d'escapada perquè pots obtenir una referència, que és el que ens hi manca molt, una referència per tal de poder saber qui és la nostra comunitat i on hi formem part. Tot i així, els centres escolars cada vegada doncs, intenten els seus programes educatius integrar més a totes les persones, però és una tasca dificultosa cada vegada més en l'augment de l'extrema dreta en diferents comunitats, en diferents ciutats del nostre territori. Sí. Estàs preocupat per l'augment de l'extrema dreta? A mi sí, a mi el feixisme me preocupa moltíssim perquè, per exemple, a llocs com Múrcia ja han aplicat el PIN parental, però el PIN parental el que fa és que les persones, en aquest cas l'alumnat que pertany a una família, podríem dir, d'un tarannà més conservador, tradicionalista, etc., que no accepta la dissidència quant al gènere, sexualitats i romanticismes, doncs que aquests fills no tinguin l'accés al coneixement d'aquesta realitat, quan ja no és una qüestió de ser una persona LGBTI o ser un alumnat de LGBTI, sinó és una qüestió que nosaltres, la realitat LGBTI, forma part de la societat, igual com la realitat cis-hetero, etc., o altres realitats, igual com la realitat de les persones migrades, la realitat de les persones neurodivergents, amb diversitat funcional, o la realitat de persones precaritzades. Per tant, com a persones que vivim en una societat plural i diversa, és convenient que tot l'alumnat conega com és la societat. I si hi ha famílies que no són capaces de comprendre que la societat no són el seu món, sinó que són molts mons, llavors tenim un problema. Tenim un problema perquè el que s'està fent és només donar veu a una realitat, i això el que fa és oprimir a la resta i que el desconeixement i genera por a vegades, i aquesta por acaba desencadenant en ridiculitzacions, en insults, en violència estructural, bàsicament. Parlant de donar veu només a una realitat, últimament a les xarxes socials has denunciat el pregoner de festes de Vinaròs, Xavier Segarra, per fer un discurs homòfob, masclista, racista, etc. Bueno, explica'ns una mica, no? Com creus que ha reaccionat l'opinió pública en general, perquè almenys al vídeo potser no, es veuen més potser aplaudiments que no pas xiulades o el que sigui. Doncs mira, jo vaig contactar-hi amb Marc Albella, que és el regidor precisament LGBTI que hi ha a l'Ajuntament de Vinaròs, que per casos mai s'hi ha abanderat de la bandera, que com comentava abans, que hi ha persones que estan als ajuntaments LGBTI que no s'hi abanderen de la bandera, suposo que és per una qüestió de perdre vots dintre del partit, qüestions de partidisme. I això, vaig parlar-hi i em va dir que aquesta persona no representa Vinaròs, que si hagueren sabut des de l'Ajuntament que faria aquesta classe de discurs que no l'hagueren portat. Això és el que em va comentar, però és com pot ser, com un ajuntament és capaç, o sigui, no sap a quina persona estan ficant per fer un discurs
i un discurs de caràcter masclista, racista, xenòfob, especista, etc. És a dir, que se'n burlava d'això i a més utilitzava aquesta burla com un mitjà de, mira, d'assentar-se encara més, de refermar-se en que, mira, quina forma, o sigui, de mostrar més qui és aquesta tradició d'home masculí, blanc, amb molts privilegis. És com, l'humor es fa sempre de baix cap a dalt, no es fa de dalt cap a baix, l'humor. I aquesta persona va agafar les persones més vulnerabilitzades de la societat, a les persones amb què històricament ens han matxacat més, per tal de fer humor. És a dir, a mi personalment me pareix nefast, me pareix una cosa aberrant. I encara més que un ajuntament com l'Ajuntament de Vinaròs no sàpiga a quina persona està ficant ahir a fer un discurs. És que no, jo no dono crèdit. Així tot, cal... Sí, digues. Sí, i en tot cas, és que ho desconec, però després d'este contacte amb la regidoria s'ha fet algun anunci públic per part de l'Ajuntament? Almenys, bueno, poden excusar-se en que no sabien a qui portaven, però una vegada portat per les xarxes socials fer un comunicat en contra d'aquesta persona. No ha passat això, entenc. Doncs no, per xarxes socials no, però segons va enviar-me un vídeo que em va passar per WhatsApp Marc Albella, s'hi va fer com un acte a un Ateneu, a escala tancada, dient l'alcalde que no representava, aquesta persona no representava Vinaròs, i que a Vinaròs s'acceptava a tota la gent, a totes les maneres de ser, pensar, expressar-se, etc. I ja està. Però un acte a escala tancada, que per cert tampoc s'ha dit res, és com no estic entenent res. És a dir, evidentment que aquí hi ha un punt de partidització del vot de les persones LGBTI, cosa que no s'hi hauria de fer, però actualment pareix que els nostres drets es poden convertir en vots. També... És com una moneda de l'escanvi. També parles de l'humor, dels límits de l'humor, en este cas, no? Podríem parlar també de, per exemple, en altres sèries, com és La que se avecina, etc. Continuen utilitzant aquest humor per ridiculitzar el col·lectiu LGTBI i, bueno, bàsicament això. Sí, doncs és el que comento, és a dir, s'hi pot fer humor de moltes maneres i considero que en el moment que socialment s'hi denota una diferència entre persones privilegiades i persones que es troben en situació d'opressió, per què no fer un humor que vagi dirigit cap a aquestes persones que ostenten un privilegi social? Per què sempre s'ha de fer humor de les persones que es troben en una situació d'alteritat, d'exclusió, de desigualtat? És a dir, no li trobo el sentit de cap manera. Al final és construir encara més i fer pales encara més les desigualtats, ja no només econòmiques, sinó entre l'humor i tot, que és entre com pensem, perquè al final la manera de parlar, la manera de fer humor és com pensem, i això és una mostra més sobre com és el tarannà cultural, moral, com és el tarannà moral de la nostra societat. Bueno, ja ens quedem sense temps. Ja per finalitzar, a mi m'agradaria comentar una frase que vas dir durant la conferència que vas fer juntament amb Bru Madrenas. Em va cridar molt l'atenció una frase que vas dir que era: se suposa, no, que la gent del meu poble diu que vaig disfressada, però realment jo sento que vaig disfressat, no, de la manera que el meu poble vol que vesteixi. Bueno, bàsicament, si poguessis explicar una mica, no, aquest concepte ja per finalitzar. Sí, bàsicament això estaríem parlant de la manera en com ens volen normativitzar. És a dir, en el moment en què una persona es mostra diferent a la majoria, llavors aquest entorn intenta encabir a aquesta persona a la majoria. I la manera de fer-lo és dient que burlant-se'n o ridiculitzant, com parlava jo abans amb l'humor, ridiculitzant la seva manera de ser. Qui és? Com feia el personatge eixe mitjançant el discurs que va fer el pregó a Vinaròs. És a dir, que al final tot allò que se'n surt de la mirada tradicional és ridiculitzat per una qüestió de por i inseguretats de les mateixes persones que ostenten un privilegi. En aquest cas, majoritàriament les persones que emulen una masculinitat hegemònica, blanques, adinerades, occidentals, etc. D'acord, bueno, ens quedem sense temps ja. Moltes gràcies, Llorenç, per aquesta entrevista i gràcies, David, també per participar-hi. I gràcies, nosaltres seguim aquí a Demà i Mañana.
Buenas tardes a todos. Estoy encantado de estar aquí. Es un lujo, un placer. Vosotros no sé si lo podéis entender, que ser pregonero de la fiesta tal vez más importante, una de las más importantes que tenemos en todo el litoral, ser el pregonero de esa fiesta y a aproximadamente 30 metros de donde yo nací, pues la verdad que es un lujo y se pone un poco la piel de gallina y sobre todo viendo esas caras tan estupendas. Bueno, pues ha cambiado mucho todo, ¿eh? Desde que eso empezó en el año 83, l'any 83 vas començar, ¿no? Y era de otra manera. Para resumirlo, os voy a contar que por esa época yo hice un muñeco de nieve. Un muñeco de nieve, subimos un día a la montaña y un muñeco de nieve precioso por otra parte, ¿eh? Con su zanahoria, 2 mandarinas que le puse, un muñeco de nieve precioso. Y bueno, ahí se quedó. Pero esta Navidad he hecho otro muñeco de nieve, 41 años después. Y según acabo el muñeco de nieve, se me acerca un señor y me dice, mire usted, está muy bien el muñeco de nieve, pero le puedo decir que yo soy feminista y lo que tenía que haber hecho usted es una mujer de nieve. Pues puede que tenga razón. Me puse a hacer una mujer de nieve. Hice una mujer de nieve que no os lo imagináis, ¿eh? Preciosa, una mujer de nieve espectacular. Pero había una vecina mirándome y según le estaba mirando me dice, oye, perdona un momento. Esas curvas que le estás haciendo al muñeco de nieve, eso no puede ser así, ¿eh? Estás cosificando a la mujer. Haz el favor de reducir eso. Pero pues a lo mejor tienes razón, pero yo lo único que pretendía era hacer un muñeco de nieve, sin más, ¿no? Me pongo a limar un poco la mujer de nieve cuando me vienen 2 chavales y me dicen, perdona, mira, nosotros somos gays y lo que tenías que haber hecho es 2 hombres de nieve, en vez de un hombre de nieve y una mujer de nieve. Digo, perdona un momento, que lo único que quería yo era hacer un muñeco de nieve sin más, pero no te preocupes, la próxima vez, oye, que cuando ya se iban ellos se me acerca otro tío y me dice, mira, eres un racista, chaval, has hecho un hombre de nieve y una mujer de nieve y los 2 blancos. Tenías que haber hecho un hombre de nieve blanco y una mujer de nieve por lo menos negra. Digo, oye, que yo solo quería hacer un muñeco de nieve, que no pretendía otra cosa. Oye, según se va este, me viene otro y me dice, mira, chaval, lo que estás haciendo con las verduras es una auténtica barbaridad. Yo soy vegetariano y esto es imperdonable. Ahora mismo te voy a denunciar, ¿eh? Y oye, que yo solo quería hacer un puto muñeco de nieve, que no pretendía. Oye, según se van estos, viene otro y dice, mira, yo soy árabe, musulmán, y tenías que haberle puesto un burka a esa mujer de nieve. Digo, oye, hacer el favor, por favor. Oye, según esto ya, pero yo discutiendo que está todo medio apañado, veo venir un equipo de televisión y era el equipo de Ferrera de La Sexta. Oye, me ponen un micrófono en la boca y me dicen, oye, perdón, ¿usted tiene cómplices para hacer esta barbaridad? Digo, ¿pero qué cómplices? Por el amor de Dios, si lo único que pretendía hacer un muñeco de nieve, enseguida me preguntan y dicen, ¿usted sabe la diferencia que hay entre un hombre de nieve y una mujer de nieve? Digo, pues sí, señor, lo sé. Las bolas de nieve. Oye, me tacharon de sexista, una bronca, no os podéis ni imaginar. En ese momento suena el teléfono y era mi madre. Me dijo, hijo mío, ¿qué es lo que has hecho? Que sales en la tele que eres un sexista, un machista, un racista. O sea, quiero decir, moraleja de todo esto, que es la España que nos toca vivir al fin y al cabo. Pero, si nos hablan también del lenguaje inclusivo, también tenemos que tener en cuenta cosas, pero no pasar la raya. Os lo voy a resumir. Mirad, se ha extendido una manía entre parlantes ladinos de agregar el femenino al que nunca lo tendría. Si no tiene dio el día y el trigo no tiene triga, no existe estudianta ni hormigo entre las hormigas. Y aunque quieran comprar con millones y millonas, un trono no tiene trona, ni jaguara deben llamar a la hembra del jaguar. Y aunque un loro tenga lora y tenga una flor, la flora, mi lógica no se aplaca. No tienen vacos las vacas, ni los toros tienen toras. Aunque las libras existan, con libros no emparejan, y tampoco se cotejan suelos que de suelas distan, por mucho o mucha que insistan. Mi mano no tiene mana, no tiene rano la rana, el foco no va con foca, ni utilizando por boca el masculino de Ana. Creo que queda claro.
para concluir, que es de lo que se trata esta pequeña fiesta, he querido escribiros esto. Carnestoltes enguany ve una mica emprenyats, perquè ha vist que tots aquests anys, encara que ha vingut ben net, no se li ha fet ni cas a lo que demanava Julianet. Si voleu trobar la veritat, a la gent gran teniu que escoltar. I això que dic, jo sí que li faig cas, perquè tinc lo gastroforo quan vinc a Vinaròs. I d'eixa colla va sortir que els polítics del meu poble se ho han de fer mirar. Mai se pot dir passeig de Colom. Això és una barbaritat, perquè si es diu així, qualsevol dia sortirà volant. Va ser Colón i Cristóbal de nom el que Amèrica va descobrir i el que li va ficar el nom. Ara es comença el carnaval, porteu-vos bé, no vos féssiu mal, perquè també m'han dit que en l'hospital van molt just de personal. Carnestoltes, amic meu, una cosa te tinc que dir. Vas aprendre l'any passat que el no és no en tots els sentits, però ara tot ha canviat. La ministra mos ha dit que el no és no, però que el sí és sí. Moltes colles i comparses tenim, totes en ganes de xalar i de sortir, però enguany no demanarem res. Ara que un treball tenim que fer, i és tancar els ulls ben apretats i així pareixerà que tot anirà bé. Ja veureu que tot se pot fer. Demaneu el que vulgueu, ara sí, sense cap pretensió, perquè l'època de les eleccions, que ja està aquí, i demaneu el que vulgueu, només vos donaran el que les surti d'ells. Visca el Carnaval de Vinaròs i visca Vinaròs! El passat dijous de matinada, després de la nit del pijama del Carnaval de Vinaròs, una parella va patir una agressió homòfoba als carrers de la ciutat. Els agredits denuncien que quan tornaven a casa de la festa van ser atacats prop de la parada d'autobusos i taxis per 3 desconeguts, que els van increpar per la seva vestimenta amb crits homòfobs i després amb una agressió física. Y íbamos de pijama de unicornio, todo el pijama completo. Y empezaron a seguirnos y a increparnos a nombre de maricón, maricones de mierda, que lleves un pijama de chicas y no debéis de llevarlo. Y empezaron a pegarme a mí. Y mi pareja fue la que me defendió y entonces pegaron a él. Pegaron a mí, me volaron las gafas al suelo y luego pues unas palizas, pero sin parar. Un dels agredits ha perdut una dent a conseqüència de l'agressió, a més d'hematomes al cap i el cos. Una agressió que va aturar per sort un veí que els va ajudar i posteriorment els va acompanyar a ficar la denúncia a la comissaria de policía. Y luego pues gracias a un chico nos ayudó, que le debemos las gracias. Y todo esto, luego nos fuimos a la policía, luego la policía nos fuimos al ambulatorio y luego hicimos la denuncia. L'Ajuntament de Vinaròs, juntament amb el cos de la Guàrdia Civil, es van reunir amb els agredits per a donar-los suport i començar a investigar els fets. El cos policial ja està recaptant imatges de càmeres de seguretat dels comerços de la zona per tal d'intentar localitzar i identificar els agressors.